L'abat Escarré em va trucar, vam estar parlant, ell interessant-se per la universitat, què passava a la universitat, i finalment em va dir: escolta'm, si estàs molt interessat en Catalunya i en la lluita per la justícia, per què no entres a Unió Democràtica? Es posarà en contacte amb tu l'Anton Cañellas. Efectivament, al cap de pocs dies em va trucar l'Anton Cañellas. L'Anton em diu: vés a tal lloc, una adreça de Sarrià, i demana pel senyor Manel Cardenya. Per tant, la primera persona d'Unió que conec és en Manel Cardenya. Manel Cardenya m'explica una mica el funcionament d'Unió en aquells anys, doncs, que s'havia d'anar molt al tanto, molta cura, que no t'agafés la policia, de no deixar rastres que poguessin portar complicacions amb altres companys. Vaig anar entrant a Unió i, clar, Unió era un partit, jo diria que ideal, un partit perfectament democràtic, és a dir, amb una capacitat de participació fenomenal per tothom. A Unió el sistema era que si hi havia dos grups i un tenia el 70% i l'altre el 30%, doncs en el comitè de govern hi havia representació del 70% i del 30%.